Hola, el meu nom és Júlia Johansson. I jo sóc l'Albert Pinilla. I junts hem creat el joc de cartes We Can Play, dones que han canviat el món. Al llarg de la història, grans dones han lluitat i han sobresortit desafiant la corrent. Dones que ens mostren la direcció d'un camí per seguir. Científiques, exploradores, faraones, espies, inventores, actrius, esportistes, artistes. Amb aquest joc volem contribuir d'una forma divertida a que el seu exemple sigui present, que les noves generacions mirin ben alt i que totes ens puguem sentir respectades. Prenent com a inspiració el mític cartell de We Can Do It, hem creat la portada i el nom We Can Play. L'Albert ha il·lustrat 60 cartes amb breus relats de fites de dones que han canviat el món. 3 d'aquestes funcionen com a comodí i representen a totes les dones que de forma anònima també han canviat el món. L'objectiu del joc és formar una línia cronològica. Podràs optar per prendre riscos i anar més ràpid, però també podràs perdre les cartes. Guanyarà qui abans aconsegueixi formar una línia cronològica de 7 cartes. Comprant el joc a Kickstarter ajudaràs a fer realitat aquest projecte. Aconseguiràs articles únics i si ets una de les 20 primeres persones, obtindràs una carta extra personalitzada. A qui voldràs que il·lustri? A la teva parella? Les teves filles? La teva mare? O potser a tu mateixa? Creiem en un futur més feminista i apostem per una transició ecològica, així que hem decidit que el joc serà produït per una fàbrica a Alemanya, alimentada amb energia renovable, utilitzant materials de la millor qualitat procedents de boscos controlats de forma responsable. Ajuda'ns a fer realitat We Can Play. Gràcies! Gràcies!